Ja va passar el 2012 i ara s'ha tornat a repetir. El govern central ha tornat a deixar que caduqui l'estudi d'impacte ambiental del quart cinturó, de manera que si es vol tirar endavant el projecte caldrà tornar a iniciar tota la tramitació. La campanya contra el quart cinturó així ho ha reclamat el Ministeri de Transició Ecològica, que encara no s'ha volgut pronunciar. Pels ecologistes s'obre ara una nova finestra d'oportunitat perquè tant l'administració central com la Generalitat llencin per sempre el projecte a la paperera. Més ara diuen que la mobilitat als Vallesos s'ha fet insostenible en plena lluita contra el canvi climàtic. Hem de pensar que el Vallès aproximadament hi ha uns 875 quilòmetres de xarxa viària, dels quals, diguem-ne, diàriament hi ha uns 845.000 desplaçaments dins del Vallès, del propi Vallès, i també hi ha uns 580.000 desplaçaments del Vallès cap a Barcelona. És a dir, continuar amb un model que incrementi aquests desplaçaments i que generi l'impacte que està generant, això no ens porta a cap escenari favorable. Per aquest motiu, des de la campanya es demana valentia per prendre decisions polítiques que no malmetin els entorns naturals. Des del 2007, que el govern central havia tornat a incloure partides als pressupostos generals per redactar aquest estudi d'impacte que ara ha caducat. Convidem una vegada més al Ministeri, també a la Generalitat, per aplicar una miqueta de sentit comú, de coherència amb aquelles coses que ens diuen i revisar en profunditat el projecte de quart cinturó. Pels contraris a la via, la B40 acabaria amb uns espais naturals que en els últims anys s'ha vist com d'importants són pels entorns urbans i més encara per les societats del futur.